Casino del Centre i el Club Scrabble de l'Hospitalet han arribat a un acord per oferir als socis de l'entitat una sessió mensual d'Scrabble. S'ha pensat en la vessant lúdica i també de reforç dels cursos de català a través d'aquests tallers. El Casino del Centre ha volgut anar més enllà del domino o el parxís i ha apostat per l'Scrabble com una oferta lúdica més a oferir, no només com una eina de reforç del català, sinó també allò que es vol és passar-s'ho bé tot aprenent. Clar, ells en un primer moment ho van circumscriure una mica en les classes de català, perquè ells fan classes de català, i van dir, home, podem fer la prova. I a finals de l'any passat vam venir uns dies a fer unes petites píndoles d'Scrabble dintre de la classe de català. Va agradar, la gent s'ho passava bé mentre feia coses en català, que era jugar a Scrabble, i llavors des d'aquest gener venim un cop al mes i venim els dimecres a la tarda perquè és el seu dia de jocs. Tant el casino com el club de Scrabble de la ciutat saben que aquest joc mai serà de masses, però no volen llançar la tovallola abans d'hora. L'èxit és relatiu, depèn. Hi ha alguna setmana que hi ha més gent i altres setmanes que no n'hi ha tant. Reconeixem que de cara a la primavera i al bon temps, doncs això va una mica a la baixa. Però bé, nosaltres no defallim i insistim en el tema. Sí, home, i els costa rumiar moltes paraules i les puntuacions, perquè els tablers aquests també depèn de com poses la paraula, puntuen més, puntuen menys. Vull dir que a part d'endevinar paraules has de saber comptar també i estudiar la jugada que et pot donar més punts. Memòria, concentració o conèixer noves paraules. Tot plegat en un joc que es pot practicar en la família i que el Casino del Centre vol integrar en el si de les seves activitats quotidianes.